amb una clara inquietud de l'Arnau i tot un equip de darrere apostar per la cultura de la ciutat. Jo, per tant, abans que res, cada any ho faig, agrair moltíssim aquesta iniciativa, que tenia molt d'iniciativa i molt de temeritat també en aquell moment, i potser ho continua tenint un punt, sempre, de voler apostar per la ciutat i de la música en viu, que és veritat que és un dèficit que sempre hem tingut a la ciutat, i en aquest cas també música en viu destinada a un públic diferent, no? Més electrònica, més de pop-rock. Temeritat, sempre, però bueno, és una mica el coquet que ens mou. Són 16 anys, estem en un espai molt esponjat, molt agradable. S'intenta potenciar aquesta experiència, que no hi hagi cues, que no hi hagi aglomeracions, que la gent es pugui seure aquí a la grada, que pugui anar d'un lloc a l'altre sense presses, i això fa que molta gent pugui venir també amb els fills.